Oh, hòstia, espera, no podem no provar la part del pebrot. Aquest set de pebrot que t'he posat aquí. Una mica més de pebrot sí que l'hauria agraït. Pebrot fregit és una cosa que s'ha de fer més. Segur que us passa a casa que a vegades teniu pebrots a la nevera verds, d'aquests allargats italians que us han quedat allà. I us què collons foto d'això? Fregiu els pebrots, tu, poseu-vos a l'air fryer. Una solució boníssima per menjar-te'ls. Perquè en cru, pebrot fa mandreta. I anem amb la morcilla. La morcilla una mica més contundent. La morcilla, la carn està molt picadeta, està molt picada. Aquí no s'aprecia arròs, o sigui, morcilla de ceba, deu ser. Bé, m'agrada més el xoriço que la morcilla, haig de dir. No és dolenta, eh? Sí que la trobo, pel meu gust, ja sabeu que sempre parlo, vas al meu gust, un punt massa especiada. I això, bueno, no és cosa d'ells, al final es compren una morcilla que els agrada, està bé, és bona, de gust, de textura, està bé, molt piradeta, molt fineta. A mi la morcilla sí que si porta arrossos, bueno, si porta arròs evidentment es veu més, però és que són de ceba, m'agrada més trobar-m'hi els trossos de ceba i en aquest cas, sí, la morcilla sabem que és un tipus de botifarra que està especiada, però en aquest punt per mi que està un punt massa especiada. Aviam, sí i no, és a dir, és un plat que està bé, és bo, l'únic que al final hem de ser conscients que aquí t'acabes afartant de patata per 12 euros. Aleshores, potser, si vens aquí a l'Euro Charlie amb un pressupost de 12 euros, te pots anar cap a plats, cap a brases o cap a plats que portin potser més proteïna o més tall que no afartar-te de patata fregida.